Hola, bon dia benvinguts a la pràctica del tema 4 que es refereix a les tècniques d'execució i anàlisi. Per exemplificar-lo, anem a analitzar els conceptes teòrics fent una pràctica sobre la detecció de la bretxa salarial, en una empresa qualsevol. Sobre el marc legal, tenim que assenyalar que l'empara el Real Decret 901 del 2020, de 13 d'octubre, pel qual es regulen els plans d'igualtat i el seu registre i, a més, modifica el Reial Decret 713 del 2010 del 28 de maig sobre registre i depòsit de convenis i acords col·lectius de treball. A més, del Reial Decret 902 del 2020, de 13 d'octubre, que parla sobre la igualtat retributiva entre dones i homes i que tenen com a objectiu, d'una banda, donar compliment al mandat legal de desenvolupament reglamentari dels plans d'igualtat, així com el seu diagnòstic i establir mesures específiques per a fer efectiu el dret a la igualtat de tracte i a la no discriminació entre dones i homes en matèria retributiva respectivament. En aquest sentit, el supòsit que plantegem és el d'una cadena de supermercats, qualsevol, que, segons el Real Decret 901 del 2020 i Real Decret 902 de 2020, ha d'elaborar el seu pla d'igualtat de tots els seus centres de treball, tant tendes com supermercats. I per això es proposa la realització d'un estudi previ, una auditoria, de la situació en la que es troba l'empresa respecte al gènere i els salaris. En aquest sentit, l'encàrrec que hem de fer és fer una auditoria que impliqui l'avaluació dels llocs de treball en relació al sistema retributiu. Per això caldrà realitzar possibles desencadenants o analitzar possibles desencadenants de la suposada diferència retributiva. Per què es donen aquestes eh, diferències? Per a desenvolupar aquesta auditoria caldrà determinar una sèrie d'indicadors previs que tindrem que tindré present a l'hora de fer eh, tota la feina, tota la feina com, com a equip auditor. Valors o elements indicadors com el gènere, l'edat, la categoria laboral, l'antiguetat, l'estabilitat laboral, la jornada de treball, el grup de cotització, els salaris, etc. La informació obtinguda de les nòmines i els contractes dels treballadors i les treballadores l'estructurarem en una fulla d'Excel com la que podem veure, i així podrem, en un col d'ull, tindre tota la informació que precisem. Hem arreplegat en aquesta pràctica un, tota aquesta informació i podem ubicar le, en la, una mostra de totes les persones que treballen en aquesta tenda, en aquesta oficina, en aquest supermercat. I podem detectar, a la seva vegada, a partir dels indicadors que establim prèviament, les troballes que es mostraran i si n'hi ha o no bretxa i a on es dona. D'aquesta manera, podem concloure, entre altres qüestions, que l'antiguetat es valora de forma diferent en homes i en dones. Els homes transformen, per exemple, els seus contractes en indefinits abans que les dones. A més, els homes obtenen més salari perquè accedissin de forma més ràpida i de forma més ampla als complements salarials. Però també, amb la informació que hem arreplegat, pueden detectar otras irregularidades que van más allá del propio objeto de la auditoría. Por ejemplo, el incumplimiento de lesores extras y que caldrá comunicar avance en una en una inexe a la propia auditoría en sí. Bueno, esto ha sido todo con respecto a la práctica vinculada con el tema 4 de eh, la asignatura de técnicas de auditoría. Muchas gracias.